podrem visitar-ho. Alguns de vosaltres ja ho coneixeu perquè hem volgut presentar-vos-ho en el seu moment en concret. Conseller, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, secretari de Mitjans de Comunicació, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres i per venir a aquesta hora en què el Barça ens va demanar si volíem que moguessin ells l'horari del partit de futbol. Vam dir que no calia perquè anirien ràpids. Per tant, ara complirem. Només us volem donar les gràcies per ser avui amb nosaltres. Sapigueu que el que hem fet és obrir un espai primer per les escoles, que ja funciona des de mitjans de febrer i que fins d'aquí uns dies, a mitjans de maig, hauran passat ja 500 nens i nenes, sobretot de l'àrea de Barcelona, i a partir de ja mateix, després d'aquesta inauguració, ho obrim també a la societat en general, és a dir, a persones que puguin tenir l'interès de venir i de veure com han nascut i com han evolucionat la ràdio i la televisió, com es fa un programa de televisió, seure's amb un plató, veure com va el teleprompter i si els presentadors dels telenotícies s'equivoquen molt o poc en funció de si és fàcil o difícil llegir el teleprompter. Veureu que hi ha fins i tot una sala de premsa i per tant ja hem vist una mica l'excitació dels més joves quan es posen allà a la tribuna com si fossin una autoritat a respondre als periodistes les preguntes inoportunes de sempre. Llavors, ens fa il·lusió que estigueu aquí, sapigueu que la nostra intenció no és cap altra que obrir un espai nou, que de moment a Barcelona no hi era i que l'únic que pretén és aplegar una mica cada vegada que les persones que tinguin interès o curiositat o atracció per la ràdio o per la televisió vulguin venir, que aquí tenen aquest espai. Esperem que us agradi, que veieu una mica l'amor i el carinyo amb el que heu anat treballant aquests darrers mesos, que avui fa 10 minuts no cal ni que us ho expliquem, que encara estàvem repassant coses i posant algunes perquè no totes estaven a lloc i esperem per tant que ara sí que estiguin totes a lloc i que a més feu córrer la veu i que per tant si l'espai us agrada i si us sentiu còmodes i creieu que el que aquí oferim és agradable, és interessant, es poden veure coses interessants, doncs que ho expliqueu a altres persones perquè puguin tenir la mateixa oportunitat.